posen aquestes túniques, estos mantells, per a desfilar en estos dies i processionar per els carrers d'Alzira. Són les paraules que estan sentint del nostre convidat d'esta nit, Joan Antoni Cabanes, que és rector de la jove església de la Sagrada Família a Alzira. Ell és un rector pas en la germandat, és la germandat, perdó, de la Santa Faç del Nostre Senyor. Canvien les vestes, canvien els colors, canvia la iconografia i la simbologia, perquè l'estandard ja poden intuir-ho perfectament. És la faç divina de Jesús camí del Calvari. És el llenç on la Verònica va torcar la suor de Jesús i va quedar eixe rostre reflexat en la tela. Nombrosíssima també, una vegada més, esta germandat. Ahí estem veient-los. I pensar que va començar amb només 39 socis de la cooperativa La Agrícola. Exactament, i una confraria que en els seus orígens estava formada quasi tota per dones. I actualment encara podem dir que hi ha més dones que homes membres i confrares d'esta germandat. Té un encontre molt bonic, molt emotiu, amb el Nazaré, el diumenge de Rams. La passió de l'Evangeli, la passió de Jesús, camí de la creu. Hem viscut fins ara el moment del Sant Sopar, l'arraix de Jesucrist, així podem anomenar algun dels capítols de la passió, també el martiri que va patir, la sentència de Pons Pilat, i acabàvem de veure Jesús camí del Calvari. Així es ve a representar aquest moment en què, mentre Simó de Cirene carregava amb la creu, el Salvador es va detindre un moment. Eixa va ser l'ocasió per a que una dona se li acostara i li secara la cara amb una tela blanca, quedant impresa la cara de Jesús. Eixa dona, que de naixement s'anomenava, recorre el camí que li separa del Calvari, no? D'eixa muntanya de la Calavera, perquè era una muntanya, una cantera abandonada i tenia una forma de cràneo humà. Per això era coneguda com el Gòlgota, com el lloc de la Calavera. Estava fora de les muralles de Jerusalem i allí era el lloc en el qual, molt propet a una de les portes que obrien als visitants i als habitants de Jerusalem la ciutat, allí eren ajusticiats tots els lladres, delinqüents, tota aquella persona que havia fet alguna maldat, i eren ajusticiats en un dels suplicis o en un dels castigs més terribles que existien, que era la crucifixió, perquè una mort en crucifixió podria durar 2-3 dies. De manera que tot aquell que entrava en la ciutat de Jerusalem, en la capital en aquell moment, veia aquests ajusticiats i veia damunt de les seues creus el motiu de la seva condena. De manera que per a escarment i per a avís de tot aquell que anara en una mala intenció a la ciutat o que tinguera en el seu cor algun mal pensament, evidentment li servira d'escarment, li servira d'avís i sapiera que si feia alguna maldat podria acabar. La passió de Jesús deguera ser increïblement dura. Sí, perquè podria haver sigut una entrega de la vida més suau o podria haver sigut una entrega de la vida d'una manera més senzilla i va ser precisament en un dels càstigs més severos, més cruels i més vistosos, perquè era perfectament visible per tota la ciutat que ahir hi havia un home penjat en la creu, expirant i morint. Morien la major part dels ajusticiats per asfíxia. Del pes. Del pes, quan ja no podien alçar el seu cos clavat a la creu, s'ofegaven. Però Jesús, segons els evangelis, arribà a la creu completament exhausto, havia sigut flagel·lat, havia sigut maltratat i el seu cos durant la creu apenes unes 2-3 hores.
ell morir sobre l'hora de nona, sobre les 3 de la vesprada, i com era vespre de la Pasqua, com era vespre d'un dia solemne per als jueus, no podien quedar-se cossos morts a la porta de la ciutat en un dia del seu dia principal de festa. Per tant, els dos lladres ajusticiats als seus costats se li van trencar les cames per a que així pogueren morir asfixiats ràpidament, no pogueren ja alçar el seu cos i per asfíxia en uns minuts moriren. No va ser el cas de Jesús, simplement diu que un dels soldats agafà una llança, li traspassà el seu costat per a certificar que realment estava mort. Profund, monòton i al mateix temps obscur, el que estan interpretant els germans de la Santa Faç del Senyor. Recordem que esta germandat va començar a desfilar processionalment amb la Verònica en solitari, el 1950, i un any després es va incorporar la imatge de Jesús Nazaré. Les dues obres són de l'imaginer José Rabassa i Antonio Royo. En l'any 1953 s'afegia les imatges dels dos saions que veurem d'ací un momentet, quedant acabat d'esta manera el grup escultòric que va justament darrere d'este grup de tambors. Este nombrós grup de tambors, una gran quantitat de cofrares que toquen en esta germantat, la qual podem fixar-nos que porta els detalls d'eixe quadradet que representa la tela de la Verònica en el rostre verdader de Jesús. També els tambors van forrats en la imatge, l'emblema i els colors de la confraria. Ja podem veure el pas de la Santa Faç, un pas ple de dramatisme. Mostra aquest moment que comentaven, en el qual la Verònica s'acosta a Jesús exhaust. Obra de José Rabassa i Antonio Royo. I amb la Santa Faç, per dir-ho d'alguna manera, com a leitmotiv. Exactament, i aquest mantell de Verònica en el verdader rostre de Jesucrist imprès en ell. I amb aquestes imatges és el moment d'escoltar, de llegir uns fragments de la Passió i Mort de Sagunt, obra del rector de Benifairó de les Valls, de Josep Martínez Rondan, diu així, al pas de la Verònica. És aquell rostre que besaren els àngels a Belén. És aquest el rei nostre que entra a Jerusalem i camina al Calvari amb pas extrem? És aquell tan beatífic que en la santa muntanya digué: benaurats els pobres i els tristos i els cors despagats, humils, compassius i el cor bo i pacífic. Jesús respon: jo sóc qui presta ferm la llum al sol, jo qui en el munt Tabor transfigurava la meua humanitat i il·luminava